Elegia, de Clementina Arderiu. Pidoleu mercè d'amor i jo en tinc l'ànima plena. Reposeu, no tot ho emmena vent sonor. Si l'amor no fos com és, ara el do jo us en faria. Jo us pogués donar magia, si pogués. Fos per mi que el gran consol us pogués seure a la vora i és amic i amada alhora que esteu sol. Deia jo que el vostre plany, sense amic i sense amada, tant m'havia trasbalsada ja fa un any. Però un dubte m'estremí i ma ploma no fou lliure. Ara que heu deixat el viure, ja ho puc dir. Heu escoltat Elegia de Clementina Arderiu.